petits sabadellencs i sabadellenques. Soc la Marta Gómez i estic a la plaça de la Nova Creu, a la Creu de Barberà. Els Reis estan a punt d'arribar per començar la cavalcada. Molta gent s'ha desplaçat fins aquí per viure aquest moment tan important. Els Reis, a l'arribada, saludaran els assistents i rebran de la mà de l'alcalde la clau màgica que obre totes les portes de Sabadell. També 4 nens i nenes llegiran la carta de benvinguda de la ciutat, que han estat escollits en el sorteig de Petits Sabadell. T'has preparat el paper? No molt. Estàs emocionat? Sí, bastant. Ai, per què et vas presentar al concurs de Petits Sabadell? Perquè em feia il·lusió. Què vols dir als nens i nenes de Sabadell? Que els Reis els hi portin moltes coses. Què vols dir als nens i nenes de Sabadell? Que s'ho passin molt bé a les places jugant. T'has preparat el paper? Sí. Estàs emocionada? Molt. T'has preparat la lectura? Sí. Per què et vas presentar al concurs del Petit Sabadell? Perquè volia provar per si m'agrada i com que m'agrada. Estàs nerviosa? No. I estàs contenta de llegir la carta? Sí. Després faràs de reportera? Sí. Què vols dir als nens i nenes de Sabadell? Pues que si s'han portat bé i quin és el seu rei preferit. Bona tarda, ambaixador. Quantes cartes has rebut? Bona tarda, Sabadell. Gràcies, una nena molt maca, Bueno, en principi t'haig de dir que en principi crec que s'han rebut quasi unes 6.000 cartes. Són moltes. Quants anys fa que has estat aquí, que has vingut? Doncs bé, t'ho diré, jo que vinc a Sabadell fa 30 anys que vinc a Sabadell cada any. Gràcies. De res a tu, home, que tinguis una bona cavalcada. Els Reis tenen per endavant una nit molt llarga i de molta feina. Però espero parlar amb ells. Seguiu-me. Amb l'alcalde de la ciutat, amb el senyor Joan Carles Sánchez. I ja tenim aquí a ses majestats, el rei d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, ja ho diré. Ho hem assajat i ho hem fet molt i molt bé, però ara toca fer-ho més fort que mai. Recordeu, Benvolguts Reis Mags d'Orient. Aquesta nit, a Sabadell, amb la clau que l'alcalde us donarà, totes les portes de totes les cases de ciutat estaran obertes. Us hem estat esperant tot l'any, amb molta il·lusió, i pensant què us demanaríem. Sí que volem joguines, però també altres coses. Els nens i nenes de la ciutat ho van demanar al Pare Bernat, però ara que us tenim aquí, us ho volem recordar. Pau i harmonia. Bona salut. Una casa per viure per tothom. Bon menjar cada dia. Places i esplais per jugar. Llocs per fer esport. Una ciutat que sempre tinguin en compte la seva gent. Com es pot fer de Sabadell una ciutat on tothom pugui estar content i tenir tot el necessari per ser feliç? Us demanem que penseu en les joguines, però sobretot en qui més ho necessita. Gràcies per la il·lusió que ens porteu cada any. Avui arribem a la vostra ciutat, però fa molts mesos que estem treballant per ser aquí. De fet, durant tot l'any us observem i us mirem per veure si us heu portat bé, si heu fet feliços els vostres pares, si heu fet les tasques de la casa. Recordeu
Aquesta és la nit més màgica de l'any. Disfruteu-la. Bona nit, Sabadell. Les paraules de Ses Majestat en aquesta cavalcada de Reis 2015 que anirà. Els nens i nenes de Sabadell s'han portat bé, ja ho he sentit, però s'han portat bé. Ens costa que s'han portat molt bé aquest any. I del carbó què me'n diu? Sempre s'ha de portar una mica de carbó a les persones que potser no es porten massa bé, o potser no fan cas als pares, o no fan els deures, però crec que poquet carbó, poquet. Quan vosaltres ja haureu repetit els regals, què feu? Descanseu? Veieu la tele? Us estireu al sofà? No tenim gaire temps per descansar perquè si has escoltat. Nosaltres tenim molta feina a observar tots els nens del món si es porten bé o malament. I això és una feina que comença cada dia 7 de gener, que és l'endemà de Reis. Per tant, només tenim un sol dia per descansar. Gràcies. En què els agrada més viatjar? Mira, nosaltres quan viatgem, com venim de molt lluny, és molt màgic el nostre viatge, per això podem viatjar a molts llocs i això és el que fem per poder estar a totes les ciutats i poder distribuir tots els regals als nens que s'han portat bé i els que no s'han portat tan bé també, els hi donarem alguna coseta. Però en què els agrada més viatjar? Home, nosaltres amb els camells anem molt bé, anem perfectament perquè portem anys anant amb camells i ens van perfecte. Vale? Gràcies. Ja, vosaltres. Gràcies. Què has demanat pels Reis? Un joc per la Nintendo. Bé, quin és el teu rei preferit? El Melcior. Què has demanat pels Reis? Una Rapunzel. Quin és el teu rei preferit? El Melchor. Què has demanat pels Reis? Un joc que es diu Master Chess. I tu? Jo el Zumber. Ja són dalt de les seves carrosses. Comença la cavalcada, que aquest any recorrerà sud a nord, amb les petites reporteres Jana i Berta. Bona tarda, Jana. Com va la cavalcada? Bona tarda, Marta. La cavalcada ja ha començat a recórrer tota la ciutat. Veiem-ho. Els carrers estan plens de gent, nens i nenes que volen veure la cavalcada als Reis. La cavalcada als Reis és la festa que més gent hi participa. Hola, soc la Berta, reportera del Petit Sabadell. Tu com et dius? Pau. Pau, has demanat moltes coses? Sí. Tu creus que t'ho portaran tot? Sí. Tu creus que portaran carbó? No. T'agrada la cavalcada? Sí. El teu rei preferit quin és? El ros. I què li posaràs de menjar en el rei i en els seus camells? Tres pastanagues, tres torró i 3 galetes.
et dius? Andreu. Quina edat tens? Quants anys tens? 3. Quin rei t'agrada més? El leprós. Feliu, has demanat moltes coses a els reis? Normals, com cada any. Tu creus que t'ho portaran tot? No ho sé. Tu creus que portaran carbó? Potser una mica sí. T'agrada la calcata? Sí, molt. El teu rei preferit quin és? El negre. Què li posaràs de menjar en els reis i en els seus camells? Els camells, aigua i en els reis torrons, neules, galetes i vi. Creus que et portaran carbó? No. Quantes coses has demanat? 3. Creus que t'ho portaran tot? Sí. La cavalcada ja ha passat per Sabadell i ara és el moment d'anar a dormir ben d'hora, ben d'hora. Ah, i no us descuideu de posar-li menjar en els reis i en els seus camells. Us desitgem que us portin molts regals als reis. Jana I Berta, Petit Sabadell. que